explicarà una mica el dia a dia de lo que és un empresari, no? Per desmitificar el que podem pensar que és una cosa molt llunyana a vosaltres, doncs, i esperant que potser algun dia vosaltres també estigueu en aquesta posició durant una xerrada de futurs estudiants. Més que jo xerrar, m'agradaria que xerréssiu més vosaltres, vale? Això ha de ser, com ha dit la Joana, un diàleg, i que sigui el màxim profitós, àgil. No sé què farem, no sé fins on arribarem, però l'important és que les vostres inquietuds respecte al món de l'empresa i respecte una mica el que jo faig, que és l'emprenedoria, arrencar empreses, pues, vagin sent cobertes i no us talleu en res i digueu tot el que us vingui de gust. Això no només ho fem per algunes escoles, ho intentem fer amb totes les escoles que podem i ho intentem fer tots els empresaris que podem, perquè l'únic que pretenem és una mica apropar-vos a això, al món de l'empresa, a través de la nostra experiència. Jo diria que al final el que és la meva experiència en concret és potser el menys important. El més important és que vosaltres, a través del que jo us aniré explicant, veieu el que pot ser el dia a dia d'un empresari i el que pot ser una empresa. Què hi veieu en la foto? Times Square. Molt bé. I què hi veieu? Moltes empreses. Tu hi veus empreses? Molt bé. Quines empreses hi veus? Doncs LG, Pepsi, HSBC, Kodak. Vale. Esteu veient empreses i com les identifiqueu, les empreses? També hi ha tota una sèrie d'empreses al voltant que no veiem, vale? Que no tenen anuncis, que no tenen persones, però que estan al voltant. I amb això la meva reflexió final al respecte d'aquesta postal és que una mica, ho vulguem o no, ens agradi o no, el concepte de l'empresa, estem tots rodejats d'empreses. Vale? Aquí mateix, en aquesta sala, des de l'empresa que ha posat l'aire condicionat, a l'empresa que ha construït el greix d'aquí, tots el que ha fet els vidres... Jo faig el vidre de perfumeria cosmètica. Aviam, sé que sou un perfil tècnic, o alguns de vosaltres, per tant em podeu ajudar. Quina és la matèria primera del vidre? La matèria primera? Arena. Arena i algo més. Fibra. No sé, no sé. Sí, arena i components químics, no? Hi ha l'arena, hi ha també el carbonat sòdic, etc. Tu què diries? Us faré una miqueta la pregunta tonta. Tu què diries? Que la sorra que jo porto ve d'una gran empresa o d'una petita empresa? Montar una empresa que surge del conocimiento de la universidad, que es una cosa entre media. Y ahí me quedé. Entonces, yo volví a Barcelona y monté una empresa de nanotecnología, ¿vale? Que es coger conocimiento de las universidades e intentando trasladar al mercado, ¿vale? Y para explicaros un poco lo que hago, voy a coger un ejemplo, ¿vale? ¿Cuántos tienen iPhone aquí? ¿O saben lo que es un iPhone? Vale. Este es más antiguo, pero... Què creieu que faig en el meu dia a dia, com a empresari i emprenedor? Anar a l'empresa. Anar a l'empresa. Vale? Vale? Podríem discutir-ho, això. Què és anar a l'empresa? Buscar clients, sí senyor. És la meva principal preocupació, buscar clients. És lògic, no? Què m'ha passat en els últims? Què m'ha passat aquest últim any? He pujat ventes? No. Això va ser que no. He baixat ventes, d'acord? I per tant, la meva principal preocupació és anar a buscar clients. Concebiu la feina d'un emprenedor, empresa, etc. avui en dia, petita i mitjana, que no estigui absolutament obsessionat, preocupat, us ho imagineu? No. Per tant, què és el primer que ens preocupa? Una colla d'empresaris van establir el que serien una mica les habilitats del que és ser un emprenedor. I us demanaré que junts les anem reconstruint, intentem a veure si som capaços de treure aquestes habilitats per després simplement descobrir que en el fons són habilitats que es podrien resumir en una paraula, sentit comú, no? I per tant, sentit comú el tenim tots i per tant, al límit, tots podem arribar un bon dia a decidir ser empresaris o simplement tenir una actitud emprenedora, que és bàsicament el que intentarem transmetre. Quines característiques té que tenir a l'empresari? Vale? Tu dius, ser innovador, no? Per què? Perquè has d'intentar fer coses noves per al mercat.
Vale. Ella. Tenir iniciativa. Tenir iniciativa. Sempre, sempre nedador, no? L'empresari té que ser emprenedor. Què més? La, anem fent així, tu. Motivació. Teniu gana? Ara, ara us afegiré una variable, vale? Imagineu que una persona, aquest tio, té tot això. Vale? I aquest tio té dues opcions. Muntar la seva empresa, vale? Ell, o treballar per una altra empresa. I és el mateix persona. Què marcarà que amb això triomfi o amb això triomfi? Les ganes que li posi. El que li agradi. El que li faci feliç, no?